Dono la benvinguda en nom de l'escola a les 850 persones que avui estan atenent aquesta jornada. Per tant, vull saludar a totes les persones que esteu aquí, a les persones que estan a la delegació de l'escola de Girona, a la delegació de Lleida, a la Seu d'Urgell i a Terres de l'Ebre, a Tortosa. També vull saludar a les persones que estan a la delegació del Govern de Tarragona, a les dues seus d'Empresa i Coneixement, de Passeig de Gràcia i Via Laietana, de les tres seus, les vàries seus de Territori i Sostenibilitat, a Diagonal, Aragó, a Francesc Tarradellas, a Tarragona i a Amposta. També a Agricultura, a les seves seus de Lleida, Barcelona, Terres de l'Ebre, Tarragona i Catalunya Central i Reus, i a Treball i Benestar Social i Famílies, a Amposta. Ja veieu que l'interès d'aquesta jornada és molt alt i, per tant, tenim en aquests moments registrades 850 persones. Ens hem de felicitar. Bé, el primer que farem, el director de l'escola, avui no ha pogut ser aquí a aquesta hora, però no per això no serà present a la jornada. Per tant, en aquests moments us passarem un vídeo de salutació del director, conscient com és de la quantitat de persones que avui esteu aquí seguint això. Ai, madre. Això sí. Aquest matí no us puc acompanyar perquè l'administració està plena d'actes i activitats un dia sí, un dia també. Tanmateix, ho gravava aquest matí un dissabte només per aturar un enemic a l'escola d'administració de Catalunya en una jornada com l'avui, que jo crec que és Molt bé, doncs comencem la jornada. Les persones que conduiran aquesta jornada, que tindrà una pausa, us vull dir que la pausa ha de ser molt ajustada, per tant, us indicaran quan comencem la pausa i quan l'acabem. A l'hora que acabem la pausa, començarà de nou la jornada i es tancaran les portes de la sala d'actes. Us ho dic perquè qui vingui més tard haurà d'anar o bé a la sala annexa o bé a l'aula de dalt, no podrà entrar a la sala d'actes per respecte als ponents que ja hauran començat a parlar. Bé, doncs tenim a la Rosa Maria Gallego Espanyol, que és la cap de l'àrea de suport al desenvolupament de l'administració electrònica de l'Oficina de Processos i Administració Electrònica, entre nosaltres l'OPAE, entre vosaltres també. Tenim a la Ruth Molina Xércoles, responsable d'estudis de l'OPAE, i tenim el Francesc Romagosa, que és el responsable d'estudis també de l'OPAE. Si m'he equivocat en alguna cosa, m'ho dieu. Bé, la Rosa Gallego ara us explicarà l'estructura de la jornada, com la farem, tocarem punts jurídics, tocarem punts pràctics i ella us explica ara com ho farem.